Hola, classe. Comencem un tema nou que s'anomena el medi físic d'Espanya. Anem a repetir un poc el mateix que vam veure en el tema passat. El que ocorre és que esta vegada ens anem a centrar en Espanya, en el relleu d'Espanya, els rius, el clima i la vegetació. Comencem este primer vídeo amb el relleu d'Espanya. El relleu peninsular té formes molt variades que combinen des de planes extenses, muntanyes elevades i depressions. El relleu d'Espanya se sol organitzar en tres grans grups, que són unitats d'interior del relleu, les unitats exteriors del relleu i les unitats del relleu insular. És a dir, que anem a dividir este punt en tres grans blocs. Per un costat, les unitats que estan a l'interior d'Espanya, després les unitats que queden a l'exterior, és a dir, propet de la costa, i per últim, les unitats de relleu insular, que són les illes que formen també part del territori espanyol. Comencem, per tant, per les unitats de relleu interior. Estan formades per la meseta i les serralades que encerclen la meseta. Anem a veure aquestes dues parts i després, com sempre, les localitzarem en el mapa. La meseta. La seva localització està al centre peninsular, al mig de la península. I la meseta és una zona formada per extenses planes amb algunes muntanyes. Al mig de la meseta hi ha dos sistemes muntanyosos que la divideixen en dues parts, per dir-ho així. El sistema central per un costat i els Monts de Toledo. El sistema central és una serralada que, com he dit, divideix la meseta en dues parts, la submeseta nord i la submeseta sud. En el sistema central trobem el punt més alt, que és l'Almansor, amb 2.591 metres. I en la meseta també trobem els Monts de Toledo, que és una serralada menys elevada que es troba dins de la submeseta sud. Anem a localitzar tot això al mapa. Estem parlant de la part interior de la península, per tant mirem cap al centre i ahí tenim el sistema central al mig, els Monts de Toledo que queden en la submeseta sud. Fixeu-vos, així està la submeseta meridional, que vol dir al sud, la submeseta septentrional, que és la del nord, i tot això que queda al mig és la meseta, eixa zona que està al centre de la península i que està formada per terres planes majoritàriament. Seguim. Hem dit que a l'interior de la península trobàvem la meseta, dividida per el mig per el sistema central i els Monts de Toledo, i també teníem totes les serralades que envolten la meseta, que són aquestes quatre: les muntanyes de Lleó, la serralada cantàbrica, el sistema ibèric i Sierra Morena. Parlem una miqueta d'elles i després les buscarem al mapa. Les muntanyes de Lleó. La seva localització és nord-est i separen la meseta, de la que hem estat parlant abans, de Galícia. Després tenim la serralada cantàbrica, que ahir quasi no se marca, m'ha eixit mal. Està localitzada al nord, paral·lela al mar Cantàbric, amb muntanyes escarpades, com els pics d'Europa, on es troba el cim més alt de la Torre Cerredo, amb 2.650 metres. El sistema ibèric, a la localització nord-est, on el cim més alt és el Moncayo, amb 2.313 metres. I per últim, Sierra Morena, que està al sud de la meseta, separa la meseta de la vall del Guadalquivir,
La seva altitud mitjana no és molt elevada i el cim més alt es diu la Buñuela, amb 1.332 metres. En Sierra Morena no hi ha valls. Això vol dir que l'ésser humà ha necessitat fer passos de muntanya per anar d'un lloc a un altre, com per exemple el de Despenyaperros. Anem a buscar-les en el mapa. Estem parlant de totes les serralades que envolten la meseta. Fixeu-vos, així tenim la serralada Cantàbrica al nord, i seguim. Ho he esborrat perquè he tapat sense voler les muntanyes de Lleó. A veure, comencem per ací. Muntanyes de Lleó, que està al nord-est, que separen la meseta de Galícia, la serralada Cantàbrica, que hem dit que anava paral·lela al mar Cantàbric, el sistema ibèric, que queda al nord-est, i Sierra Morena, que queda al sud, separa la meseta del Guadalquivir, que ahí el teniu, i a veure que ho borre, si no, no ho veureu. Fixeu-vos, així està el pas de Despenyaperros. És el que diem abans de que no hi ha valls en Sierra Morena i l'ésser humà ha hagut de construir passos per a creuar d'un costat a l'altre de la serra. Doncs ahí tenim el pas de Despenyaperros, és un. Ja hem acabat amb tot el relleu de l'interior de la península. Ara anem a veure el relleu exterior de la península. Està format per cadenes de muntanyes de la perifèria i per dues grans depressions. Les cadenes muntanyoses de la perifèria les tenim així en un llistat. Podem distingir 5. El massís galaic, muntanyes basques, Pirineus, serralades litorals catalanes i serralades bètiques. Totes aquestes, recorde, estan a l'exterior de la península, propet de la costa. I propet de la costa també tenim les dues depressions. Depressions de l'Ebre i depressió del Guadalquivir. El depressió és el final del riu. El depressió de l'Ebre és al final del riu Ebre i la del Guadalquivir al final del riu Guadalquivir. Anem a veure-los cada un d'ells. Les cadenes muntanyoses. Comencem pel massís galaic. Té una localització nord-est, són unes muntanyes poc elevades i el cim més alt és la Cabeza de Manzaneda amb 1.781 metres. Les muntanyes basques tenen una localització nord-est, també amb muntanyes poc elevades, així no una errada perquè està repetit, rectifique. Les muntanyes basques estan al nord de la península entre la serralada Cantàbrica i els Pirineus, muntanyes molt elevades on el seu pic més alt és l'Aitxum amb 1.551 metres. Després venen els Pirineus, que es localitzen al nord-est. És una serralada molt extensa. És el límit natural entre Espanya i França. Muntanyes molt altes i abruptes i cims que superen els 3.000 metres, com l'Aneto i els Possets. Les serralades litorals catalanes tenen una localització nord-est i són dues alineacions muntanyoses, és a dir, dues cadenes muntanyoses paral·leles a la costa que formen el sistema mediterrani català i estan dividits, per tant, en dues parts. Una és la serralada prelitoral, que queda més cap a l'interior i és més elevada, i la serralada litoral, que està propet a la costa i és més baixeta. I només ens queden les serralades bètiques, que tenen una localització sud-est, són unes cadenes quasi paral·leles però d'altitud diferent. Estan dividides en dos, la serralada subbètica i la serralada penibètica. És més alta i té dos cims a destacar, que són el Mulhacén i el Veleta. Anem a buscar-les al mapa. Molt bé, tenim el massís galaic, al nord-est de la península, les muntanyes basques, al nord de la península,
entre la serralada cantàbrica i els Pirineus. Tenim els Pirineus, el límit natural entre Espanya i França, les serralades catalanes, les serralades bètiques, així sí que ens apareix la serralada penibètica al sud i la serralada penibètica subbètica dalt. Molt bé, i ara ja només ens queden les grans depressions. La Gran Depressió de l'Ebre té una localització nord-est. Està entre els Pirineus, les serralades litorals catalanes i el sistema ibèric. És una vall extensa de forma triangular, oberta al mar Mediterrani i solcada, és a dir, rodejada pel riu Ebre i els afluents. Té sòls fèrtils per a l'agricultura i zones humides com el delta de l'Ebre. I la depressió del Guadalquivir. La seva localització està al sud de la península, entre Sierra Morena i la serralada subbètica. És una vall extensa també de forma triangular, oberta, en este cas, a l'oceà Atlàntic i travessada pel riu Guadalquivir. Té sòls fèrtils per a l'agricultura i zones humides com les maresmes del Parc de Doñana. Les situem. Així tenim el delta de l'Ebre i la depressió de l'Ebre amb el delta i la depressió del Guadalquivir així. I ja per últim, les unitats de relleu insular, és a dir, totes aquelles illes que també formen part del territori peninsular. Per un costat tenim les Illes Balears, situades al Mediterrani. És un arxipièlag format per 5 illes: Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera i Cabrera. I després també tenim les Illes Canàries, situades a l'oceà Atlàntic. En aquest cas és un arxipièlag format per 7 illes: Lanzarote, Fuerteventura, Gran Canària, Tenerife, La Gomera, La Palma i el Hierro. Totes aquestes illes són d'origen volcànic i són muntanyoses, i cap destacar el volcà Teide, de 3.715 metres, que és un dels cims més alts, de fet és el cim més alt de tota Espanya, de tot el territori espanyol. Fins ací.